Els equips de primera han de ser el referent esportiu de com es treballa el futbol base o viceversa? Aquest és el tema que tractem avui al nostre editorial esportiu. En aquest cas, pensem, des de Canal Català Maresme, que en el cas del Real Club Deportiu Espanyol és ben cert que els grans han de donar sempre la primera lliçó magistral. No en va, estem des de la nostra línia editorial absolutament d'acord en el fitxatge per part dels periquitos d'Antonio Morales, de 55 anys i expresident de la Grama, com el nou responsable del futbol base. Morales, soci de l'Espanyol, tindrà despatx a Sant Adrià. Era la peça que faltava en la reestructuració esportiva. Germán de la Cruz, conseller del club, no en va afirmar que desitgen millorar la pedrera i per això compten amb Morales, que va demostrar la seva vàlua en els 23 anys que va estar en la Grama col·locant el seu futbol base al tercer de Catalunya. Morales, que es va iniciar en l'esport escolar, potenciarà el treball de camp de Manel Casanova, el coordinador del futbol base de la tercera millor pedrera de l'estat espanyol. El seu treball serà administratiu, censor de comptes. Els grans se n'han adonat que cal retallar els pressupostos i apostar pels artífecs del futbol base per la gent feta i avançada a les escoles futbolístiques catalanes. Creiem, des de Maresme Esport, que l'arribada d'un director adjunt per al futbol base permet veure més partits, jugadors i entrenaments. No cal dir que compartim, per tant, la idea inicial de potenciar encara més la pedrera catalana i arribar a un acord de